Almussafes i el seu club de tennis està de celebració perquè en estos dies acull una nova edició del torneig en cadira de rodes. Res més que la edició número 24. Estem amb Miguel, president del club i també director d'este torneig, que suposa que molt content, no?, per acollir esta 24a edició. Sí, estem contents perquè és la 24a edició, són 25 tornejos de tennis i cadira de rodes en Almussafes, perquè n'hi hagué un any que férem el Campionat d'Espanya i entonces no puntuava com a número de torneig. Per això són 25 edicions i en guany, diguem, fent les bodes de plata del tennis en cadira de rodes en la Comunitat Valenciana. Miguel, són 24, 25 anys ja donant visibilitat a l'esport adaptat, però en la societat la visibilitat, parlem de visibilitat des de fa poquet, no? La visibilitat fa poquet. La veritat, nosaltres portem ja molts anys, teníem gent, per exemple, que tenia discapacitat dins de la nostra organització i dins de la nostra directiva, i nosaltres vam apostar per aquesta gestió, i de veres és l'únic torneig que se fa de tennis en la Comunitat Valenciana i no hi ha hagut ningú club més que ho hagi volgut fer. Quines són les perspectives per a aquesta edició? Quants participants s'esperen? D'on venen? Pues esta edició tenim 17 jugadors i 4 jugadores. Venen de 9 comunitats els jugadors i després de 3 comunitats les jugadores. Avui tenim una mala notícia, que tenim una xica que és valenciana, que tenia molta il·lusió que vinguera perquè era el número 1 d'Espanya, que té Covid i no ha pogut assistir, i esta vesprà pues, han tingut que córrer, diguem, el que és l'organització i tot el que és la federació i tot, per poder solucionar, ho han solucionat i anem a corroborar-ho esta nit. Ara parles del teu equip, el teu equip de treball. El meu equip de treball està sempre a la perfecció. N'hi ha gent que està treballant, i este matí a les 10 del matí ja estàvem en les pistes. Hem arreglat tot el que s'ha arreglat per un torneig com este, que porta molt al voltant, perquè nosaltres, el que són jugadors, els dona pràcticament un detall que ens el faciliten els col·laboradors, que és una cosa molt important. L'Ajuntament també ens ajuda molt, i nosaltres després hem d'agrair també igual a les institucions, com és Generalitat, com és la Diputació, i sobretot a nostres col·laboradors, que és molt important que col·laboren en tot el que està passant, en tota la pandèmia i tot. Nosaltres no hem deixat que estigueren els col·laboradors al nostre costat. Hasta inclús en guany tenim gent nova que ha volgut apuntar-se perquè creuen que és un event prou important. Un esdeveniment molt important que aporta moltíssim al club i també al Almussafes en aquests dies. Pues bueno, nosaltres som un club que tot el que aporta el torneig intentem que fer-ho tot en el poble, perquè nosaltres tot el que se gasta en el torneig, en l'hotel està en el poble, el sopar se faci en aquest local, i nosaltres el que intentem és repartir en tots els col·laboradors, a cada un ficar-li el seu granet d'arena, perquè tenim la tenda d'esports, però nosaltres no anem a un Decathlon o a un Carrefour o a un siga, nosaltres comprem en el poble, en un col·laborador del poble que el coneguem de tot la vida, i ho intentem fer d'aquesta manera, i crec que d'aquest moment està anant molt bé. Pues moltíssimes gràcies, i per supost en lletres majúscules, enhorabona. Moltes gràcies a la Ribera Televisió per haver vingut a oferir este torneig, i sabeu que estem a la vostra disposició quan m'ho necessiteu. Gràcies, Miguel. President del club de tenis d'Almussafes i també director del torneig de cadira de rodes d'Almussafes, que en este any 2022 celebra l'edició número 24.